aquestes edats, no? Clar, estem amb edat de jubilació, no? Perdó, amb esperança de vida a Catalunya de 85 anys les dones, 84, 85 i 82, 83 els homes, i el diuen els demògrafs que el 2030 estarem a l'entorn dels 90 anys, i en canvi, doncs l'estructura que tenim productiva, diguem-ne, el que fa és imaginar que la gent deixa de ser productiva, la producció l'entenem com una, com només el que està vinculat al mercat de treball, i per tant tenim una quantitat de gent que és perfectament productiva des de molts punts de vista, socialment, econòmicament, laboralment, que no l'aprofitem, no? Que la considerem dependent, diguem-ne, improductiva, etc etc. Clar, ja sabeu allò de que quan vam fixar l'edat de jubilació als 65 anys, que va ser Bismarck, no?, el 1889, a Prússia, l'esperança de vida era 45 anys, no? El senyor Bismarck estava tranquil·líssim, no? És a dir, va fixar la jubilació perquè sabia que ningú hi arribaria. Però, clar, en aquests moments la situació és molt diferent, no? I el desconcert dels nostres dirigents amb aquest tema és espectacular. O sigui, Alemanya, Anglaterra, França i Espanya, no, França no, Alemanya, Anglaterra, Itàlia i Espanya han augmentat l'edat de jubilació als 67 anys, als 68 anys. Perquè diuen que no podem pagar les pensions si no allarguem l'edat de treball. El senyor François Hollande, que totes les enquestes diuen que guanyarà les properes eleccions presidencials, proposa jubilar anticipadament als 60 anys. Perquè diu que l'única manera de poder pagar les pensions és que hi hagi més gent jove que treballi, que cotitzi i que pugui pagar les pensions. És a dir, i al mateix temps, sabem perfectament, ara els funcionaris ens augmenten les hores de treball de 35 hores a 37,5, molta gent diu que han de treballar més, com els xinesos, etc, i que el futur està en treballar moltes més hores, però resulta, per exemple, que un think tank dels millors d'economia alternativa d'Europa proposa, que és New Economic Foundation, diuen que les hores de treball han de baixar 25 hores setmanals, perquè l'única manera que tenim de generar ocupació és distribuir la feina. Evidentment, 25 hores no. I la confusió que ells mateixos tenen sobre a on anem és brutal, perquè no hi ha, diguem-ne, certeses. O sigui, una cosa que mai en la vida podem acceptar és aquella imatge de la senyora Thatcher que deia, li deia Mrs. Tina, no?, perquè sempre començava els discursos dient there is no alternative, no hi ha alternativa. Aquesta és l'única cosa possible que es pot fer. En política això és impensable. És a dir, no acceptem mai que ens diguin és que això políticament no és viable. Dirà, bueno, això depèn de les teves idees polítiques. I ara, en canvi, ens hem acostumat a que ens diguin això econòmicament no és viable. I ho acceptem. Com si fos la pluja, el vent, la sequera, és a dir, com si fos un element naturalitzat. No? L'economia s'ha convertit en una cosa natural, que no és discutible, que només n'hi ha una. Però resulta que no, que hi ha moltíssims elements que demostren que no hi ha una única alternativa, que hi ha moltes coses alternatives a fer, no? Explico, que també hi ha elements de canvi des del punt de vista d'estructura vital que són positius, i la família, doncs hem passat d'una família en la qual hi havia un 5% de famílies monoparentals a Catalunya fa 5 o 6 anys, i ara n'hi ha 13-14%, vol dir que hi ha molta més fragilitat a les famílies. Però clar, també és veritat que a Catalunya, per exemple, en aquests moments les dones tenen més nivell formatiu que els homes de 45 anys en avall. I de 45 anys en amunt, les dones tenen menys nivell formatiu que els homes. És a dir, hi ha el doble d'analfabetes que d'analfabets de més de 65 anys, però en canvi hi ha 10 punts més de titulades universitàries que de titulats universitaris a la franja 25-29 anys. I el punt de trencament és 45 anys. És difícil trobar dones, evidentment amb la situació d'atur, però fixeu-vos que en aquests moments hi ha més homes en atur que dones en atur. Però és difícil trobar dones de menys de 50 anys que no estiguin formalment treballant, no només treballant a casa, sinó treballant també fora de casa. Però en canvi, no, els estudis ens diuen, no, que les coses, el canvi a la llar costa molt més. No? Els estudis aquests de la Maria Ángeles Durán, que és una professora de Madrid, diu que els homes l'any passat van millorar 8 minuts la dedicació a les tasques de la llar. Van passar de 24 minuts a 32 minuts. O sigui, va haver una millora notable.
amb una visió generosa de les tasques de la llar, perquè inclou bricolatge, treball administratiu i cuidado del cotxe, o sigui que és una cosa àmplia, una visió àmplia i generosa. Les dones van quedar estancades en 2 hores 45 minuts, o sigui, no va haver-hi progrés per seu. Hi ha una diferència de 2 hores 45 a mitja hora. Clar, això vol dir que si les dones tenen més nivell formatiu que els homes, o igual, treballen igual que els homes fora de casa, però a casa continua passant com si passés de fa uns quants anys, és obvi que les coses es fan més difícils, és a dir, les dones tenen doble jornada laboral, etcètera, etcètera. Aquí també tenim un element de canvi molt important, perquè si ho barregem, no? I ho sabem tots, si barregem allargament de la vida, treball, totes les funcions de cura, d'atenció a la llar, que abans deien això ho fa la família, que volia dir la dona, ara és molt més complicat d'organitzar i d'estructurar. Per tant, les tensions vitals, el dia a dia, també s'ha fet molt més complicat, no?